ara el primer punt de l'ordre del dia, que és les preguntes amb resposta oral al govern. La primera pregunta al govern és sobre les actuacions en matèria de lloguer social. Formula la pregunta el senyor Antoni Morral, del grup parlamentari de Junts per Catalunya. Quan vulgui, diputat. Gràcies, president. Molt bon dia a tothom. Aquesta és una pregunta adreçada al conseller de Territori i Sostenibilitat. L'accés a l'habitatge esdevé avui un dels problemes socials més rellevants del país. De fet, la xifra de desnonaments, tot i que ha disminuït lleugerament, resulta ser alarmant i la situació és qualificable de dramàtica. Segons el Consejo de Poder Judicial de l'any 2017, s'han produït a Catalunya 13.308 llançaments. Les polítiques històriques d'habitatge, de facilitar l'accés a la propietat, han propiciat que el sector públic no disposi de prou habitatges socials per afrontar la crisi que estem vivint. Cal refer el camí per poder ampliar un parc d'habitatge social actualment del tot insuficient, degut a les dinàmiques històriques de la política d'habitatge en la qual sempre s'ha prioritzat la compra i la promoció privada. Tot i que en la passada legislatura es va prioritzar la política de lloguer, de fet, històricament, les polítiques públiques de promoció d'habitatge social han estat centrades en la compra de sòl i posterior construcció d'habitatges protegits, a preus taxats, per tant, basades en la cultura de la propietat, cosa que ha suposat una insuficiència important d'habitatge de propietat pública en règim de lloguer. Som conscients que aquest Parlament va fer un esforç legislatiu en la darrera legislatura per corregir la tendència dels desnonaments, un esforç que s'ha vist invalidat parcialment pel Tribunal Constitucional, la qual cosa no deixa de sorprendre aquesta contrarietat, ja que la pròpia Constitució espanyola contempla el dret a un habitatge digne com un dret universal per a tothom. Valorem també la tasca de l'Agència d'Habitatge de Catalunya, que en un període de dificultats pressupostàries en els darrers anys ha passat d'atorgar 22.100 actuacions d'ajut en matèria d'habitatge l'any 2012 a 72.007 el 2017 i de destinar 50,8 milions d'euros el 2012 a 128 milions d'euros el 2017. Però malgrat això, i atenent l'actual context d'inici de la recuperació pressupostària de les administracions, entenem que la Generalitat de Catalunya ha de fer un esforç per augmentar el parc d'habitatge social i de lloguer, i així facilitar-ne l'accés a l'habitatge protegit a la ciutadania i poder donar cobertura residencial a les famílies en situació vulnerable. I això fet amb estreta cooperació amb les administracions locals. Senyor diputat, se li ha acabat el temps. Per tot li demano al conseller...